Hola, veus, el Departament de Salut ha confirmat un nou cas de coronavirus a les comarques de Lleida, amb el qual s'eleven a 4 els positius de Covid-19 detectats a la demarcació. Es tracta d'un home que es va contagiar fora de les comarques lleidatanes i que es troba estable, ingressat a l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova. Aquest nou positiu se suma a les dues dones de 77 i 84 anys infectades en un viatge de l'Imserso a Benidorm i un veí de Lleida de 54 anys contagiat a Barcelona. Avui l'Organització Mundial de la Salut ha qualificat de pandèmia el brot de coronavirus després que hagi provocat la mort de 4.300 persones a tot el món. El Covid-19 ha provocat un degoteig constant de cancel·lacions d'esdeveniments a Ponent. Així mateix s'ha suspès la 14a edició de la Fira Pet Itàlia, el Saló Expo Tren, la Cursa de la Dona, s'ha ajornat el Festival de Músiques Disperses i d'altres espectacles programats al Teatre de la Llotja i a l'Auditori Enric Granados, entre d'altres equipaments culturals. A Mollerussa s'ha cancel·lat la Fira de Sant Josep. Serà la primera vegada que no es faci en 148 anys. La capital del Pla d'Urgell també ha suspès l'activitat dels equipaments municipals durant 15 dies pel coronavirus i Tàrrega també ha ajornat activitats culturals com ara concerts i obres de teatre. Les autoritats sanitàries espanyoles creuen que el coronavirus pot estar controlat en 2 mesos si tot va bé i en la pitjor de les situacions el termini es podria doblar fins a 4 mesos. Sanitat apel·la a la responsabilitat individual per col·laborar en el compliment de les mesures ja establertes, així com mantenir les mesures d'higiene personal i distanciament social que han de fer les persones amb símptomes.